3, 2, 1, slam! Què són aquelles coses anomenades prejudicis? Qui sap? Prejudicis, prejudicis, prejudicis. Són aquelles petites coses que ens enfonsen fins al més fosc del nostre ésser. Aquelles que ens fan deixar de ser. Aquelles coses que et prejutgen i no pregunten per allò. Petits dimonis que et fan aflorar l'arrogància i ens tornen cruels. Jutges. Et jutgen i tornes a jutjar sense cessar. Et jutgen i prejutgen i sols a nosaltres ens hem d'agradar. Cau l'autoestima. Cau la teva essència. Cau la teva existència. I després de tot et diuen: estima't. Para't a pensar. El cor se t'arrenca i tremola de fe quan els sents. No els escoltes, els sents com aquella dolça melodia que t'entra al cervell i t'exprimeix fins a arribar a l'angoixament. Et jutgen i et sents menys. Però què és menys si menys és més i més és menys? Prejudicis, deixa'ls marxar. I potser, amb el temps, la dolça melodia s'esvairà. Però nosaltres sabem jutjar però no ser jutjats. Som aquells individus que ploren i també fan plorar. Som cruels per necessitat. Som dimonis per excel·lència. Saber això no és cap ciència. Això no entra en la nostra capacitat. Ser humans se'ns ha oblidat. Som monstres jutjadors, sense escrúpols ni pudors, com aquella flor podrida que ens treu a poc la vida. No sabem empatitzar i ens és igual fer plorar. Ens embarquem dins d'un món on nosaltres mateixos no podem viure. Som els mateixos monstres amb qui hem de conviure. De fet, els podríem lliurar i potser el nostre malestar desapareixerà.